Però quina és la resposta de l'Estat espanyol a les demandes democràtiques de Catalunya? Doncs la repressió, la violència de l'octubre. I per què? Perquè tenen por al resultat de les urnes i a les urnes mai se'ls ha de tenir por. Per això el tripartit del 155 va aplicar aquest ignominiós article. S'han vulnerat drets i se segueixen vulnerant. Votar no és delicte. Permetre votar no et pot dur a la presó o a l'exili en un estat democràtic. I tots vostès, quan van començar el setembre, es preguntaven com anar l'estiu. Malament, molt malament. Per què anar malament? Doncs perquè hi ha persones que han passat l'estiu a la presó. Persones que no han pogut portar els seus fills en el seu primer estiu de vida, per exemple, a la platja o a la piscina, per una pressió injusta a causa d'un estat i un estat amb un relat fals d'estat. I això és absolutament irreparable. Com porta el conseller Forn a la samarreta, no hi ha prou presons per tanta dignitat. Un judici